Us vam avisar fa pocs anys. Si no ens deixeu somiar, no us deixarem dormir. I durant 2 anys hem transformat la Igualada gris en una ciutat plena de color i vida. Hem omplert els buits que ha deixat l'especulació en espais del comú i pel comú, espais on aprofundim noves formes de democràcia, on trobar-nos i crear una ciutat per totes i tots. Fa 2 anys un grup de joves va obrir les portes per crear un espai per tothom, amb àvies, nens i jovent, des de baix, amb l'autogestió i el treball col·lectiu. Han sigut 2 anys d'aprenentatges, de teixir xarxes d'ajuda mútua i transformació social, 2 anys de camí i de petites victòries, de veure que, entre totes, ho podem tot. Però altre cop, els de sempre volen posar data per acabar amb aquest projecte col·lectiu, posar una data per poder continuar especulant i construint la ciutat botiga pels seus interessos. Però avui seguirem fent bategar la ciutat. Ens volen enterrar, però han oblidat que som llavors que creixem arran, arreu.